Sí. Ara venim en una molt bona dinàmica, portem quatre victòries seguides. I bé, volem anar per la cinquena i a la sisena en total. I bueno, amb moltes ganes igual i amb la mateixa ambició. I bueno, és igual que sigui l'Alicante, que és segurament doncs, és el millor equip del grup. Però bueno, el partit d'anada els vam competir el partit a casa seva i segurament quan encara era només la tercera jornada de Lliga encara no estàvem al nivell que estem ara i jo crec que els hi podem competir el partit i guanyar-lo. Així que no, moltes ganes i hi ha una intensitat que ens caracteritza i ja està. Sí, jo crec que, bueno, potser no s'havien trobat encara amb un equip que potser li posés les coses tan difícils, no? Que nosaltres sortim des del minut zero a parar el partit, a defensar a tope, i jo crec que es van sentir una mica incòmodes. Òbviament és un equip amb molt de talent i amb molta experiència, i òbviament, doncs, bueno, es van anar agafant el partit i al final se'l van emportar, no? Però jo crec que tal com estem ara, estem a disposició de competir els 40 minuts i acabar el partit, doncs, podem guanyar-lo. Bueno, jo crec que és positiva, no? Ara mateix estem en una bona dinàmica i abans, tot i perdre més partits, jo crec que el nostre treball era molt bo, som un equip jove, però això tampoc és una excusa com per dir que, vull dir, estem aquí per guanyar. I jo crec que estem fent molt bona feina, estem anant pels partits, ens estem portant partits molt igualats i això és molt bo de cara a la confiança de cara als següents partits ostres, d'emportar-nos aquests partits igualats, no? Tu I per... jo crec, però, jo crec que sobretot, per exemple, l'últim partit de Girona, hi havia altres partits que potser no semblava que tinguéssim el partit del tot dominat, però al final acabàvem guanyant, però jo crec que l'últim dia a Girona vam demostrar que jo crec que vam tenir, menys el primer quart, la resta del partit molt controlat i crec que a poc anirem aconseguint això. Doncs jo ara mateix molt bé, em sento molt còmode amb l'equip, amb l'estat, amb el club en general. I estic molt content, la veritat. Tinc moltes ganes de jugar al següent partit quan s'acaba l'anterior i estic molt content amb tots els companys, amb els entrenadors i bueno, ens ho passem molt bé jugant, la veritat, i ens entenem molt bé, el grup. Anava a dir ara, però el grup està superbé, per dir-ho d'una manera, i estic molt content, la veritat. Jo els diré que els que venen, que segueixin venint i els que encara no han vingut, si poden, que ho intentin. Ara, òbviament, la situació és la que és, però aquí es prenen totes les mesures. La gent està separada i, a més, amb les restriccions d'ara i tot això, l'esport és salut, al final, no? Per nosaltres i per vosaltres. Al final és és entreteniment i us ho passareu bé segur si veniu. Nosaltres notem molt quan juguem a casa, tot i que siguin poques persones, us notem i estem molt contents de que pugueu venir i espero que pugueu seguir venint i que d'aquí un temps podeu entrar encara més i jugar amb el pavelló amb molta gent i amb molt d'ambient i ja està. Tant de bo sigui aviat.